Balanç de la Festa de la Carxofa 2024, on Benicarló ha viscut un cap de setmana multitudinari. Tal com s'ha donat a conèixer, ha estat dels més participatius i en presència de gent d'arreu de l'Estat i de quina manera. Per lo que Borja Castell, com a regidor d'Agricultura, Imma Calvet, regidora de Turisme, i Carlos dels Horts, com a regidor d'Arts Escèniques, han donat tota mena de valoració positiva del balanç de la Festa de la Carxofa 2024 a Benicarló. Valorem molt positivament el que va ser el sopar de gala del passat divendres. Crec que va ser un sopar, primer, el que és el repartiment i entrega de premis, molt emotiu, per una part pel matrimoni homenatjat de José Antonio Marzà i Maria Caldés, un matrimoni que, com van dir, pues, ha estat al servici del camp de Benicarló, tant per la seva trajectòria, en aquest cas per José Antonio, per ser, bueno, pues, president de les principals institucions agràries de Benicarló, en aquest cas la cooperativa agrícola Beniort, el Consell Regulador i també Caixa Rural durant 4 anys, per la seva lluita que va fer junt a Maria Teresa Traver per la lluita per la denominació d'origen i també per decisions valentes com pot ser, per exemple, el trasllat de la cooperativa a l'actual ubicació del polígon i també a Maria Caldés per la seva trajectòria agrícola, per estar també sempre al servici del camp de Benicarló, una dona completament llauradora, un paper molt important avui en dia que desgraciadament s'està perdent i que, bueno, pues, estem molt contents per la implicació d'esta família que també, pues, va estar tot el cap de setmana així en altres i va valorar molt positivament este nou canvi de format i, evidentment, pues, a la Carxofa d'Or, a Eugeni Alemany, valorem també molt positivament, pues, el que vingui aquí a Benicarló, el que vingui a promocionar el nostre producte estrella, la carxofa de denominació d'origen, que siga, pues, l'encarregat, l'ambaixador de la carxofa de Benicarló arreu de tot el país i, evidentment, pues, no podem estar més que contents. Sense anar més enllà, pues, este cap de setmana, pues, ja ha sortit a la contraportada del Mundo, no? Un article d'opinió per part d'Eugeni Alemany valorant positivament el producte de proximitat, en aquest cas de carxofa, i evidentment, pues, estem molt contents. Molt contents per rebre també autoritats que van vindre al nostre sopar. Ha sigut un risc, però gràcies al treball realitzat ha sigut el canvi de format molt favorable. La gent estava molt contenta, des dels restauradors, bars que no fan pinxos, gent de comerços que venen roba i el dissabte se van fartar de vendre. O sigui, en realitat ha sigut molt important també per a mi el treball del meu company d'Arts Escèniques, perquè això va dinamitzar molt el que és el mercat gastronòmic, perquè la gent només estava menjant pinxos. O sigui, hi havia una orquestra així, hi havia una actuació allà, un show cooking, un cates, i després molt, molt positiu l'oberta de museus, on va anar moltíssima gent i on se mos va fer la proposta per jutge de pau de que gent que està jubilada estarien molt feliços de poder contribuir a que s'obriguessin els museus els caps de setmana. Entonces pensem que això seria una promoció molt bona per Benicarló, perquè tenim moltes coses i no les promocionem. I després del mercat, sí, per supost, algun detallet n'hi ha que millorar-lo, però ha sigut un detallet, algun detallet. O sigui, el conjunt total és favorable per part de tot el món, o sigui, gent del carrer, restauradors, tots, en general, tots. No hi ha ningú que ens hagi ficat un pero. Entonces, per a mi és important perquè era un risc. Nosaltres vam fer una reunió en principi en els restauradors, se va votar, van guanyar per poc i
precisament molts dels més grans estaven en contra, no ho veien positiu, però bueno, ha sigut molt bo, molt positiu i estem molt contents. Ara farem una valoració més exhaustiva on veurem en què s'ha fallat, què se pot millorar i bueno, jo crec que és, en conjunt és tot el que puc dir. Gràcies a l'oficina de Turisinfo que s'ha deixat la pell, gràcies als restauradors que també, o sigui, que ho han donat tot i, bueno, i crec que haureu vist que tenim uns artistes molt bons que també hi ha que explotar-lo. Necessitàvem buscar que la gent no col·lapsara, era el que més ens preocupava, no? El risc, evitar aquestes aglomeracions que no sabien si es podien produir o no, i n'hi havia que buscar la manera de mantenir a la gent durant tot el dia en el mercat, però de manera que tot anara fluint per evitar aquestes aglomeracions, que sí que és veritat que en algun moment hi ha moments de tensió en hores puntuals, però no ha sigut, a lo millor, algun caos que havia pogut passar en els últims anys. En això se va comptar amb la regidoria d'Arts Escèniques per a buscar i donar valor als artistes, als grups locals. Vaig intentar buscar un tipus de producte musical que siguera acord a aquest tipus de fires, no? Que la gent poguera estar o bé tot el concert o simplement poguera passar i disfrutar. I sobretot conjuntament també, no està aquí, però vull nomenar la meva companya Maite Pellicer, que és la regidora que porta també la part de patrimoni cultural, vam decidir entre els dos obrir els museus perquè pensem que això ha fet que la gent també rode i que visiti tota la ciutat. Us puc dir les dates que aquest matí m'han passat i el total de visites que vam rebre a tot el cap de setmana en els 5 museus que vam tenir oberts va ser de 5.427 persones. Detallant una miqueta més, el més fluixet, en aquest cas perquè només va obrir un matí, i que era el dissabte al matí, el Museu dels Mariners, i que està més apartat, i sí que va tindre 75 visites, però el resto de museus podem dir que el MUCBE van visitar-lo un total de 1.189 visites, la Casa de Santa Càndida 463, l'edifici gòtic en l'exposició de imatges i fotografies de Benicarló, 2.500 visites, i la presó, que va ser oberta gràcies a la implicació de l'associació Abril, 1.200 persones. Com he dit, penso que l'obrir aquest tipus d'atractius que tenim conjuntament amb el rector de la parròquia Sant Bartomeu, que abans me l'he trobat i m'ha dit que ell també va obrir les portes per a que la gent també poguera gaudir, no?, del patrimoni cultural que també tenim, van ser un total de 6 edificis que la gent va poder rodar conjuntament amb les actuacions musicals que vam tenir. Aprofito també l'ocasió per remarcar una mica la línia que des de la regidoria de Turisme ha anat apostant. Nosaltres fa poc vam estar de visita a Fitur, de fet els tres que estem així, vam estar allí, i una de les principals informacions que vam tenir, que ens va deixar bastant sorpresos i a la fet reivindicar-nos en allò que volem anar fent des del posicionament turístic de Benicarló, és que quan vam assistir a l'acte institucional presidit per la consellera de Turisme, ens va indicar que l'últim any, el 2023, les destinacions en patrimoni cultural de la Comunitat Valenciana havien sigut més visitades, estan en segon lloc per damunt d'algunes destinacions amb sol i platja. Per tant, sabem que Benicarló tenim aquest potencial, que hem començat a unir-lo aquest any en els dos potencials de la nostra ciutat, com és la gastronomia, com és la cultura. Això només ha sigut un petit pas, una primera pedra per veure aquest tipus de funcionament com va, però pensem que tenim que explotar-lo al màxim i podem fer un destí turístic de qualitat a nivell gastronòmic i cultural.